Benvinguts. Avui obrim una finestra a un lloc emblemàtic i molt estimat de l'Alta Garrotxa, precisament perquè el passat 20 de novembre es van complir 10 anys de la fundació de l'Associació d'Amics de Sant Aniol, la unió de tres entitats amb un objectiu comú, la recuperació de l'antiga rectoria com a refugi de muntanya. Avui volem saber en quin punt estan tots aquests treballs i veure una mica de retrospectiva d'aquesta última dècada, precisament en un any molt complicat. I ho fem saludant doncs, el president de l'associació, en Quim Oliver. Xari, benvingut. Hola, gràcies. I en Josep Maria Costa, que és el vicesecretari. Com esteu tots dos? Bé, bé, molt bé. I éreu el dia 20 de novembre de fa 10 anys a la fundació de l'associació? Sí, sí, tots dos hi érem. I de fet, aquell dia érem unes 30 persones, que va fer un dia gris, amb pluja. Sembla estrany, perquè Sant Aniol mai plou mai, i aquell dia va ploure. Però, a més, aquell dia es van fer socis de l'entitat, perquè ho volien ser des del primer dia, una seixantena de persones. Per tant, aquell dia hi érem tots, tot i que poder caldria explicar que la relació entre les tres entitats venia més enrere. No? Sí, de sí. Fet, va ser com la culminació de tota una feina que ja venia de temps. No? Exacte. Ja portàvem 9 o 10 anys unint forces per aquesta zona, que érem, com hem dit moltes vegades, doncs el Centre Excursionista de Banyoles, el Centre Excursionista Peu Alegre de Sant Llorenç de Cerdanys, és a dir, a l'altre costat d'aquesta línia fronterera postissa, i a l'Associació Cultural Terraspre de Montagut. Aquestes tres entitats, des del 2001 més o menys, doncs vam unir esforços per mantenir doncs, l'aplec de Sant Aniol, i d'aquí va anar sortint aquest caliu que ens ha portat doncs, a tornar a recuperar aquest vell edifici, doncs, una funció que ja havia fet durant 30 anys, doncs, el de refugi. Quina és la història d'aquest edifici que és emblemàtic i esperem que ho torni a ser com a refugi? Perquè de fet ja ho havia estat, no fa pas molt. No, és clar, ens hauríem de remuntar, de fet, a la història, el motiu del refugi ens hauríem de remuntar a finals de la dècada dels anys 50 del segle passat, concretament el 1956. Des de Montagut, mossèn Gelpí, el rector aleshores que hi havia, es va fer uns treballs de recuperació, de restauració a l'ermita, però a més també va recuperar la plec a nivell local, a nivell local volem dir que no es va fer com amb la seva essència que venien els francesos i així. No? Això es va fer uns anys més tard. Per aquell temps, el Centre Excursionista de Banyoles, que feia pocs anys que funcionava, era un dels habituals, com tant d'altres excursionistes de la província de Girona, participava a la plec segurament ja d'abans de la Guerra Civil, però en la seva restauració, aquests anys de finals de la dècada dels 50, ells també hi eren. Bé, i un dia, arran de que es van refugiar en una pluja de la plec d'aquell any, que no plou mai, perquè aquell any també va ploure, en el refugi, que llavors no es deia en si refugi, sinó que era la vella rectoria de Sant Aniol, ja estava abandonada, ells s'hi van aixoplugar. I arran d'aquí, arran de que en aquella època també ja era quan les masies de pagès doncs, es començaven a abandonar i per tant els excursionistes que tant feien servir les pallisses per anar a dormir, era l'època en què els excursionistes pensaren necessitaven més o començaven a tenir la necessitat de tenir refugis de muntanya. Se'ls hi va acudir això. I aquí van iniciar tots els tràmits i feines, que també van ser molt costoses per l'època, i això va fer que al cap d'un any es recuperés, per una banda, la plec amb la seva peregrinació, amb la gent de Montagut, amb els de Sant Llorenç i la gent de Banyoles i província, i per l'altra banda es havien acabat ja tot un any d'obres en el refugi abandonat perquè funcionés com a refugi per excursionistes, que va començar, es va inaugurar el 10 de juny de l'any 1957. De fet, les obres d'aquesta segona objectiu van començar, si no m'equivoco, el 2013, i ara podem recuperar, potser, companys, una imatge de l'evolució d'aquests últims 10 anys. Esteu contents? Ara ho veiem per pantalla, la imatge és evident, però esteu contents de fins on s'ha arribat? O pensàveu que amb 10 anys la feina ja estaria feta? No, estem molt contents. Jo crec que en aquell moment ningú es pensava que arribaríem on hem arribat, i la veritat és que, malgrat que encara quedi una mica
per arribar al final, doncs, estem molt satisfets del que s'ha pogut fer en aquests 10 anys. Has dit que queda una mica, quan és una mica? Bueno, nosaltres... Quina data o quin any us marqueu per completar el que seria aquesta feina, que també, doncs, han estat molts anys i molts entrebancs, també? Sí, sí, precisament aquest any, doncs, bueno, com tots sabem, ha estat una mica dificultós amb tot i, evidentment, amb aquestes obres també, i això ha fet que, doncs, que algunes coses no es poguessin portar a terme o que s'enredrissin una mica. Però, malgrat tot, les obres han continuat i també estem satisfets, doncs, de que s'hagi pogut avançar, bé, degut a això, doncs, degut a aquest Covid, doncs, tampoc ens hauríem pensat poder avançar tant, no? Doncs, tot plegat, si no tenim algun altre entrebanc o alguna altra circumstància que ens ho pugui encallar, si tot n'és rodat, doncs podríem estar parlant d'un parell d'anys. Mm. Una bona notícia, doncs. Fins a quin punt, i vosaltres ens ho podeu explicar perquè hi heu participat activament, ha estat important el voluntariat i la participació de la gent perquè haguem arribat on estem ara? És molt important la unió de diferents tipus de forces, diguéssim. El voluntariat estem davant, perquè nosaltres som una entitat de voluntaris, diguéssim, no hi guanyem res més que tenir la il·lusió i l'esperança que tot això s'aconsegueixi i de passar-nos-ho bé entre nosaltres. Però aquí s'hi ha afegit, doncs, des de les administracions, que tenim la sort, doncs, que la Diputació de Girona, el Consell Comarcal de la Garrotxa, l'Obra Social de la Caixa, administracions locals, el Consorci, els ajuntaments pertinents, a casa de Perpinyà, de la Generalitat de Perpinyà, que com a projecte interfronterer cada any també ens ajuda. Per tant, aquí tenim una col·laboració econòmica, però tenim molta gent que, diguéssim, treballa amb mà d'obra i que estalvia uns diners i que això també fa que no en necessitem tants. I, a més, ajudes d'empreses garrotxines, del Pla de l'Estany, de particulars. Si vos tu és una, si haguéssim dit, home, és que són petites ajudes i no, això no ens hagués animat, no haguéssim arribat fins on estem ara. Però com que hi ha una constància de totes aquestes ajudes cada any, això fa que cada any s'hagi anat a la roda, a poc, però hagi anat voltant. Mm-hmm. És el que deia en Josep Maria. Si aquesta roda no s'atura en els dos propers anys, podrem parlar d'aquí 2 anys a pensar quan obrirem el refugi. Quina ha de ser, esperem que el més aviat possible, la funció d'aquest espai a partir d'ara? Com l'heu pensat com a refugi? Uh-huh. No sé, tu mateix. Com el seu nom diu, indica, un refugi per excursionistes. Està pensat, doncs, per acollir tota persona que visiti la vall, pugui donar la informació que calgui, pugui estar acollit, qualsevol cosa que necessiti, però també un punt de partida per poder fer diferents excursions. Tenim aquest refugi, està ben bé en el que és el cor de l'Alta Garrotxa, i des d'aquí es poden fer multituds de sortides i conèixer aquest entorn meravellós que hi ha a l'Alta Garrotxa, no? Llavors, doncs, des d'aquí, que puguis passar la nit i que puguis iniciar una etapa o dues. Altra banda, estem parlant de que és un refugi que està en el GR11, per tant, és un punt també de la gent que faci travessa, que faci aquesta ruta de gran recorregut, doncs pugui una de les nits fer-la en aquest refugi. Per tant, és una mica àmplia la seva missió que hauria de tenir. Per tant, que continuï tenint aquesta funció de punt de trobada, però també de punt de pas, no? que és el que històricament també era. Sí, sí, és, diguéssim, la part seria que ha explicat en Josep Maria de com a infraestructura excursionista, no? De la mateixa manera que els futbolistes necessiten els seus camps de futbol i els nedadors i nedadores les piscines o pavellons per altres tipus d'esports, els excursionistes necessitem unes infraestructures a muntanya. Són els camins d'anar a peu, i els refugis per fer estada, per dormir, i jo hi afegiria el que deia en Josep Maria com a centre d'interpretació del medi. O sigui, no només ha de ser un lloc com a xupluc i com a un luxe, entre cometes, de reposar, sinó que, a més, la seva estada allà hauria de permetre aprendre coses, aprendre com vivia la gent d'aquell temps a l'Alta Garrotxa, aprendre quin tipus de fauna o vegetació tenim a l'entorn. En aquest sentit,
ja quan es feia l'estructura d'edifici ja es van preveure construir uns petits nius a les parets del refugi, i que, per cert, que ja estan alguns d'ells habitats quan ve la primavera, per tant ja tenim qui ho fa servir, perquè d'alguna manera la gent que anem o vagi a fer estar al refugi conegui a més quin tipus de valors naturals i patrimonials hi tenim a l'entorn. Això s'hauria d'encomanar d'alguna manera. Doncs aquest ha estat un any sense plec, però no hi ha dubte que l'associació ha continuat treballant i que molta gent es continua estimant aquest espai, que esperem que sigui una realitat ben aviat. Quim, Josep Maria, moltes gràcies per passar avui per la finestra i anirem seguint tota la vostra tasca. Felicitats de moment per aquests 10 anys. Gràcies a vosaltres.